Benvinguts al casino de Barcelona World. No mireu la carta, sobretot, eh? No la mireu. Partim d'una situació que ja se sabia de molt de temps abans, que evidentment a l'Eurovegas no s'instal·laria a Barcelona, i que tenien aquest as guardat, i no el tenien guardat des de l'any 2012, sinó que possiblement el tenien guardat des de l'any 1989. No oblideu que aquests terrenys, tots aquests terrenys, en el seu dia es van expropiar a pagesos, eh? I a més amb una expropiació que va haver un senyor que va acabar a la presó, el de la Rosa, i vull dir, amb tot un, amb el Prenafeta, que era l'empresari de l'any, i amb tota una jugada molt mafiosa que ara es torna a repetir. Hectàrees del centre recreatiu turístic. Què abarquen aquestes 800 hectàrees? Va des de el parc temàtic de Port Aventura, són 300 hectàrees des d'aquí enrere, val? Llavors la resta de 500 hectàrees són des d'aquí fins al mar, fins a la platja llarga de Salou, que està en línia recta, potser estem parlant d'un quilòmetre i mig. Sí. Vale? Barcelona Dream, Barcelona Downtown, que fan aquests noms tan esplèndids. Aquí, a aquesta zona pintada d'aquest color, és on van els 6 resorts de casinos i hotels. La resta, que a més tenen noms molt bonics, Barcelona Village, Barcelona Park and Golf, Barcelona Smart City, cagues, Barcelona Beach Club and Smart City, vale? Això, evidentment, ni ells saben el que és, eh? Ho han posat amb el sentit, doncs, de com que ja hi ha uns camps de golf, pues, ho pinten de color verd, pues, faran 4 cases, algunes estan construïdes ja. Exacte. Fins i tot, al seu dia, a tot això, aquesta zona d'aquí de color verd, en dèiem Barcelona Park, no? Aquí també ho parlen, Barcelona Park, i parlaven de l'àrea verda més gran d'Europa, més gran que el centre del parc. No? No, ho deien, eh? Anant pel món, dient, venent Barcelona Gol, dient que la zona verda seria de 220 hectàrees, val? Que si sumes tot això d'aquí són unes 220 hectàrees, però què passa? D'aquestes 220, 90 són camps de golf, avui dia ja fets. No? Llavors no posem en dubte el color verd dels camps de golf, però d'aquí doncs, a dir-li que això serà una zona verda, un parc, hi ha una lleugera diferència bastant gran. I l'altra qüestió és que també a dintre aquestes 220 hectàrees comptaven el peny de la Sèquia Major. Val? Que això també és com a expropiar un espai de tots, no? I incloure'l a dins de Barcelona. És que això aniria en contra de tot el que es porta treballant durant més de 10-15 anys a favor d'apostant per una marca de qualitat, Costa Daurada i Muntanyes de Prades, que, com diu el Joan, doncs, anava englobant doncs, tot el que era el coneixement de la zona del Camp de Tarragona. I, evidentment, no és només també el fet de treure llocs de feina, sinó també d'anul·lar tota la feina que s'ha fet fins ara. Per altra banda, tots coneixem el sector turístic, Port Aventura, per exemple, que les condicions laborals d'aquest sector són les que són. Són molt precàries, molt temporals, sobretot. Quedaria el negoci, no. La caixa que fa és vendre els terrenys a qui sigui de Barcelona World, a qui faci Barcelona World, i marxa. El resum és aquest. I el negoci principal, primer, és vendre els terrenys. Un cop els terrenys estiguin venuts, ja veurem què passarà.